Els fets van ocórrer quan passaven minuts de 8:15 de la tarda a la platja de la Mora de Tarragona. El telèfon d'emergència 112 va rebre diverses trucades alertant que hi havia un home a l'interior de l'aigua que no podia sortir. Una de les trucades, però, ja va informar que l'home ja es trobava fora de l'aigua inconscient i l'estaven intentant reanimar. Fins a la platja s'hi van desplaçar un vehicle ràpid i dues ambulàncies del SEM. Els professionals li van practicar diverses maniobres de reanimació cardiopulmonar, però no van poder fer res per salvar-li la vida. L'home tenia 62 anys i era de nacionalitat marroquina. En aquell moment, a la platja de la Mora, ja no hi havia el servei de socorrista, ja que havia finalitzat la jornada. Després dels fets, Protecció Civil va mantenir el dispositiu activat per comprovar que l'home no anés acompanyat.